Shalom, benvinguts a Alayam, un podcast sobre Israel, Palestina i l'Orient Mitjà. Som en Pol Sánchez. I l'Ofer Lashevitsky. Aquest projecte es sosté amb les vostres aportacions. Pots recolzar-nos al nostre perfil de Patreon a partir de 5 euros al mes. Comencem. Avui parlarem amb José Julio Lashevitsky de la guerra del Líban, de la relació entre el sistema educatiu i l'exèrcit a Israel i de la lluita dels ultraortodoxos contra el Tribunal Suprem. Shalom i Boker Tov, Pol, amb retard, Disculpa les molèsties, estem gravant en dissabte, en ple Shabbat. Boker Tov, Ofer, Shabbat Shalom. El gravem en dissabte, igual que els ultraortodoxos es dediquen ara a atacar estacions policials en dissabte, pel que es veu. I Hilul Hashem. Sí, trenquem el Shabbat tots plegats per motius d'ordre major. En aquest cas, les disculpes meves perquè he estat una mica malalt i amb força mal a la gola, per tant això em complicava l'operativa de gravar amb prou d'energia i lucidesa. Estem millor, per tant, i No era evidentment... un bon dia ahir, no era un bon dia. No era un bon dia, però tenim, evidentment, un compromís amb la comunitat, amb l'audiència, i de fet tenim coses ben interessants, no?, a tractar i a dir, i ara sabreu per què. Bueno, és que no podíem saltar-nos l'episodi, entre altres coses, perquè hem d'arribar a l'episodi 100, a la data que ja hem proposat. Correcte, episodi 100, que per cert, Pol, la teva idea d'afegir un got de còctel al cartell ha generat força expectativa. Entenc que l'entrevista amb Teodor de Mas, amb qui tenim moltes ganes de parlar d'emprenedoria, de fer diners, etc també, però el tema del còctel al terrat ha generat certa expectació i la gent es pregunta quin còctel... Jo ja avanço que vull fer A veure, mojitos. jo m'he tragat Mad Men, ja sé com va això. Bueno, farem còctels al terrat de la Casa Dret. El dia 20 també estem preparant sorpresetes, merchandising de la IAM. Per tant, subscriptors i no subscriptors, veniu. La idea és omplir la casa molt plena. Per tant, veniu tots, esteu obligats. No, és una apel·lació directa perquè serà maco. I ho volem celebrar amb vosaltres. Ho vas dir tu, en el Twitter, crec, 100 hores fotent la xapa, l'una amb Exacte. l'altra. No és... Es diu ràpid, però, Déu meu. Es diu ràpid. I abans d'entrar amb el tema, també una abraçada i escalf, no?, a les dues noies que la setmana passada van patir un incident antisemita en una sauna de la comunitat LGTBIQ+, aquí a Barcelona, que va generar molta polèmica. Suposo que tothom qui escolta el podcast a hores d'ara sap de què parlem. No ho vam comentar perquè ens va quedar fora de timing, però evidentment és un tema que ens ocupa i ens apela directament, per tant no volíem deixar l'ocasió per enviar-los una forta abraçada i una denúncia, evidentment, a aquest incident. Esperem que deixin de passar, però ja sabem que l'odi ha vingut per quedar-se, però sobretot, Pol, també el que dèiem, no?, que la gent, sobretot la gent nostra de la comunitat, que mirem d'assumir, d'interparlar i de lluitar contra aquest fenomen amb la major positivitat possible, si és que es pot, no? Però que no deixem que tot plegat ens amargui les nostres vides, perquè si no, no les vivim. Sí, d'acord amb tu. Aquest és el... Hem de... Bueno, Res més que afegir. com No ens això, ofusquem, alegria. Exacte. I com això, doncs tots els temes que parlem i dels que ens ocupem setmanalment, i aquest capítol serà íntegrament dedicat a la realitat a Israel, que és el de la que més parlem, i evidentment són temes complicats, i ens apliquem també aquest consell, doncs, a tu i a mi, Pol, perquè la cosa no està fàcil. I anem primerament, si et sembla, a posar la mirada al Líban, a la guerra que continua, perquè la setmana passada les tropes israelianes van capturar el famós castell de Beaufort, una fortalesa croada al sud del Líban, que Israel ja havia capturat durant la primera guerra del Líban, l'any 1982, i que va retenir durant 18 anys, fins l'any 2000. Però, tècnicament, aquesta captura del castell no canvia res sobre el terreny, perquè no hi ha ni una estratègia ni uns objectius clars a la guerra del Líban. Trump vol un alto al foc com a trampolí cap al seu objectiu major, que és un acord nuclear amb l'Iran.
L'Iran, d'altra banda, amenaça amb suspendre les negociacions amb els Estats Units a causa dels continus atacs israelians al Líban i aquesta setmana Trump va etzibar a Netanyahu per telèfon dient-li literalment «estàs boig» i «estaries a la presó si no fos per mi». No es porten tan bé com sembla aquests dos. Netanyahu, en canvi, té tots els incentius a nivell domèstic per continuar la lluita. La guerra està ofegant a l'oposició, retarda la rendició de comptes pel 7 d'octubre del 2023 i en un any electoral els generals donen millors titulars que els tribunals. Aquesta setmana, negociadors israelians i libanesos van aprovar un nou i fràgil alto el foc amb mediació de la Casa Blanca que Hezbollah, evidentment, no va reconèixer. La milícia proiraniana, que només respon a les ordres de Teheran, segueix causant baixes quasi diàriament entre les tropes israelianes mitjançant l'ús de drons i manté sota foc dels míssils les comunitats civils del nord d'Israel. I tot plegat en recorda una història que ja hem viscut i per reflexionar-hi avui contem amb el testimoni de José Julio Lashevitsky, que de fet és el meu pare i que va lluitar a la primera guerra del Líban i que recorda perfectament la conquesta d'aquest castell de Beaufort de l'any 1982. Vamos a cambiar al idioma castellano para que nuestro invitado nos entienda mejor, sobre todo a estas horas de la mañana, y brevemente una introducción de medio minuto. José Julio Lashevitsky, mi padre, nacido en Buenos Aires en 1950, llegó con su grupo de idealistas, sionistas, socialistas de Abonim Dror, uno de los movimientos juveniles tan fuertes por aquel entonces. Emigraron juntos un grupo de unos 20 muchachos, como dicen en su Argentina natal, a Israel. En el año 70, en el 75 hizo su servicio militar obligatorio, pero fue en el año 1982 cuando, como reservista, participó en esta operación, en esta primera guerra del Líbano, que tantos paralelismos tiene con la situación que está ocurriendo ahora. Por eso, bienvenido, José Julio, a la IAM. Gracias. Teníamos ganas de escuchar tus reflexiones, de que nos cuentes qué viviste entonces, ¿no? Como soldado sobre el terreno, porque consideramos que mucho de lo que viviste tú es lo que deben estar viviendo hoy en día los soldados que están desplegados demasiado tiempo ya en territorio libanés. Cuéntanos, José Julio, año 1982. La realidad era diferente y Israel luchaba contra otro enemigo y con otro objetivo, ¿no? Recuérdanos qué es lo que sentiste cuando entonces tú y tus compañeros, ¿no? En tu batallón de reservistas fuisteis llamados a filas y os ordenaron, diría que un mes después del inicio de la guerra, ¿verdad? Algo A, así, sí. a participar de la operación, meteros de lleno, ¿no? En territorio enemigo y luchar bien contra ¿qué? ¿Qué estaba pasando entonces? Bueno, en aquella época Ashraf era quien gobernaba los destinos del pueblo palestino. Ashraf, perdón, es la Organización por la Liberación de Palestina que lideraba Exactamente, Yasser Arafat, el mítico líder palestino, que entonces tenían su base operativa en el Líbano. en el Líbano. Ellos habían transformado el Líbano en una cosa muy parecida a lo que ha hecho Hezbollah en estos tiempos. Es decir, se armaron hasta lo imposible, tenían montañas de armamento, de cohetes, bueno, de todo, y se dedicaban, pues, más que nada a incordiar a Israel. Eh, ya en aquella época se lanzaban cohetes a Kiryat Shmona. Bueno, hasta que la situación ya se tornó bastante intolerable y políticamente, pues, el gobierno israelí decidió atacarlos. Yo lo que recuerdo que fue una guerra, bueno, fue como todas las guerras un desastre,
pero el ejército israelí en aquella época no tenía las ataduras que tiene hoy día. Es decir, internacionalmente nadie ató a Israel, pues el ejército actuó con la prestación y la buena manera que tiene de actuar un ejército, por llamarlo de alguna manera, y no recuerdo si fueron 3 o 4 meses, prácticamente todo aquello quedó desarmado y quedó, lo poco que quedó del Ayaf quedó dentro de Beirut. Hubo en Israel quien quiso conquistar Beirut también, pero por suerte lo pararon. Es decir, entrar a Beirut a luchar casa por casa hubiera sido una masacre para el ejército israelí también. Y se llegó a un acuerdo, pero esto creo que fue más tarde, ¿no? En el 82, se llegó a un acuerdo por el cual Ashraf se fue a vivir, se fueron a vivir a Túnez. Es decir, tuvieron que dejar el Líbano. Bueno, aquella actuación de Ashraf también es que son muchos años, ya no me recuerdo también si la guerra civil allí en el Líbano empezó después que se fue Ashraf o antes. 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 El Líbano es en buena parte es parecido a Israel en esto de que viven varias culturas, ¿no? En el Líbano hay árabes suníes, árabes chiitas, hay cristianos perdón, hay cristianos y hay drusos y bueno, hay toda una mezcla que ellos realmente hasta que llegaron los palestinos vivían muy bien entre ellos, tenían un modus vivendi que cada uno se dedicaba a lo suyo, tengo entendido, grandísimos comerciantes y habían transformado a Beirut en algo destacado en el Medio Oriente. Era una ciudad muy visitada porque tenía mucha vida cultural, comercial, de todo. El Líbano era realmente un lugar muy lindo para estar. Luego llegó Arafat y lo complicó todo. Bueno, nosotros intentamos resolver lo nuestro, que lo nuestro era parar los ataques a Israel. Y el ejército tenía el espíritu aquel de que somos el ejército de defensa de Israel. Tzal de Tzva Ganal Israel. Y bueno, salimos con muchísima ilusión a defender lo nuestro. Defender lo nuestro quiere decir no solo defender a Israel, defender a mi familia, porque en aquella época Ashraf había cometido muchos atentados también dentro de Israel y realmente sentías que luchabas contra un enemigo terrorista y despiadado y que se tiene que llevar lo suyo. Y por lo menos en la parte cuando el ejército israelí se actuaba como tiene que actuar, es decir, en movimiento, pues se llevaron su parte, tuvieron muchísimas bajas y realmente quedó todo, después de 4 o 5 meses, aquello quedó todo en manos de Israel. Solo para daros una pista, creo que estuvimos 5 meses sacando en camiones las cantidades de armamento que tenían metidos dentro de las montañas. Barcos enteros, todo se capturó intacto porque tenían tanto armamento que ni tenían soldados para moverlo, ¿no? Pues, Esto nos asombró muchísimo. pues una cosa, José Julio, si la operación esta de desarmar Ashraf, la OLP, tardó 4 o 5 meses, ¿por qué fue que las tropas del ejército israelí luego se quedaron en el Líbano tanto tiempo, hasta el año 2000? Esto es una muy buena pregunta que yo hasta hoy día no lo sé. No lo sé, es decir, políticamente, como sabéis, Israel siempre fue un país muy complejo y los que gobernaban en aquella época pensaron que para seguir protegiendo la frontera de Israel, pues lo mejor es que el ejército israelí esté dentro del Líbano. Y luego, bueno, también, si mal no recuerdo, se formó una milicia pro-israelí que
Sadal se llamaba, que Ujú. eran cristianos, El ejército del sur del Líbano se el llamaba. ejército del sur del Líbano, que estos estaban armados por Israel, entrenados por Israel, y ellos ocuparon la franja que hoy día la marca el río Litani. Y durante muchos años los que cuidaron esta frontera y que nadie penetrara digamos, al sur del Litani eran ellos, siempre respaldados por el ejército israelí. Y bueno, hubo unos años que realmente esto funcionó, es decir, por lo menos dejaron de atacar el norte. Ujú. ¿Por qué nos quedamos allí tanto tiempo? Pues no lo sé, no lo sé. Fue un desastre Sí. quedarse allí tanto tiempo. Es decir, yo no soy comentarista militar, ni mucho menos, ¿no? Ni siquiera fui oficial, llegué a sargento primero nada más. Pero yo lo que sé es que si estás sentado mirando para el lado que mires, eres un blanco. Y si te estás moviendo, eres un blanco, pero más difícil es acertarle a un blanco que se mueve, ¿no? Mm, ahí Eh, sí. y los que nos pasó allí es que éramos un blanco, éramos como patos Ahí. para dispararles, ¿no? Y luego cambió la política israelí, creo que subió Shimon Peres, no me acuerdo si era primer ministro o ministro de Defensa, y un buen día cambió la política, es decir, el día que cambió la política, en 2 días salimos del Líbano. Ujú. Mm, ujú. Ahí, justamente a esta realidad sobre el terreno es donde queríamos llegar. Bueno, vamos a dar un poco de contexto. Corrígenos también si nos equivocamos. Hezbollah precisamente nace al calor de la ocupación israelí en el sur del Líbano, ¿verdad? Inicialmente Israel, cuando entráis vosotros en 82, se lucha contra la OLP, pero es justamente durante ese periodo de la ocupación militar donde Hezbollah, recordemos, un grupo milicia, grupo terrorista, partido político también, chiita, apoyado y financiado por el régimen de los ayatolás iraní, nace bajo la excusa de combatir contra las fuerzas ocupantes israelíes. Y nosotros cuando hemos mencionado este castillo de Beaufort, que esta semana se ha presumido tanto Netanyahu y los medios de comunicación mainstream israelíes de ver ahí las brigadas de Golani, la bandera israelí ondeando en el castillo, se ha vendido como un logro táctico, pero soldados que estuvieron sobre el terreno como tú y analistas que huyen de la propaganda se encargaron de poner los matices, ¿no? Decir, bueno, muy bien, el simbolismo que queráis, pero la realidad que esto supone es mantener una base militar estática en una montaña alta donde pasas a ser, como has descrito muy bien ahora, José Julio, un objetivo fácil para un enemigo que conoce el terreno mucho mejor que tú, que tiene todas las trampas y los medios preparados, que hoy no es 1982, hoy en 2026 Hezbollah está usando unos drones de fabricación muy barata y de muy difícil identificación por parte de los soldados israelíes y que están provocando bajas y heridos casi a diario. Entonces, la realidad sobre el terreno contrasta con esta propaganda que intenta vender Benjamin Netanyahu como una especie de logro que supone un logro volver a un sitio que en el pasado ya causó tanto, ¿no? Tantas bajas y tanto daño, ¿no? Entre la moral de las tropas. ¿Tú qué recuerdas, José Julio, ¿no? De llegar a estos pueblos Marjayún, Nabatille, no sé exactamente por dónde te moviste, ¿no? Pero Yo describe un soy poco. ciudadano de Marjayún, Tú estuviste en Marjayún. 8 veces. Entonces, ¿qué, qué hay ahí, no? O sea, porque, claro, la Franja de Gaza es un territorio plano, lo ves desde Sderot, es toda una planicie, ¿no? Cuando yo he estado 2 o 3 veces en la guerra, ahora estamos hablando de una guerra que ya nos alargamos casi 3 años, de un capítulo a otro, desde el 7 de octubre del 23, estamos hablando de casi 3 años, es una locura. Yo he estado 2 veces en la frontera con el ruido de la artillería, los cazas, los misiles de Hezbollah viniendo hacia nosotros. Es un territorio montañoso, difícil, lleno de colinas. Imagino que
esconderte y tender trampas ahí a unas tropas enemigas que ocupan el territorio ha de ser más fácil, ¿no? Que en Gaza. ¿Cómo era para vosotros entrar ahí con los jeeps, con los tanques? ¿Qué pasaba? Bueno, lo que yo recuerdo es que al principio era una fiesta. Al principio la población libanesa nos recibió con los brazos abiertos. Íbamos de uniforme del ejército israelí, evidentemente, pero nos recibieron como verdaderos amigos porque les quitamos un peso de encima. Se ve que estos palestinos les cobraban impuestos, bueno, le hacían la vida muy dura a esta gente. Y yo creo que las primeras 2 o 3 veces que estuve allí era una fiesta porque comprábamos un montón de cosas que en Israel eran muy caras y allí las comprábamos sin impuestos y era duty free. Entonces, claro, volvías a casa con Me perfumes encanta. para la mujer, con cigarrillos para ti, con juegos para los niños y tal. Y aquello, bueno, tampoco teníamos tantas bajas, no nos atacaban porque no habían podido reorganizarse y realmente no la pasábamos tan mal. Eh, Luego la cosa se fue complicando a medida que ellos se volvieron a reorganizar y recibir armamento. A ver, hay que entender que el Líbano tiene una frontera con Siria. En aquella época en Siria mandaba el Hafez el-Assad, el padre de este que ahora está exilado en Moscú, y este tampoco nos quería mucho y bueno, este se dedicaba a alimentar a los palestinos con todo el armamento que les hacía falta y mucho más. Y bueno, lograron reorganizarse y entonces, claro, nosotros estábamos en bases fijas. El Bufor era una base más. La propaganda que hace Netanyahu ahora es para cualquier israelí que más o menos ha estado en el ejército y entienda medianamente, es un bulo grande como una casa, ¿no? Porque en la época de los cruzados, cuando dominabas una altura, dominabas pues kilómetros cuadrados alrededor de esa altura. Pero ahora mismo que tenemos drones y quién sabe si no tenemos algún satélite mirando por ahí, realmente esto del Bufor es una tontería. Es decir, que esto ya en el 82 me acuerdo yo que había allí, se luchó allí, había un destacamento palestino y Golani también tomó el Bufor. Bueno, son de esas cosas heroicas que todo ejército pues hace en estas guerras idiotas. Bueno, y que la conquista tampoco parece haber sido tan heroica. Por lo que se ve, los No, soldados israelíes llegaron, se metieron en el castillo y pararon la bandera. exactamente. En aquella época yo me acuerdo que fui a ver bombardeos, es decir, veías las formaciones de aviones, bajaban ahí al Bufor y, bueno, bombardearon ahí una barbaridad. Y yo no sé si era tan simbólico como ahora. Ahora está claro que no, este simbolismo para mí es propaganda barata y punto. Es decir, que esto, venderlo de otra manera, a mí no me lo venden. Yo que estaba allí, como el Bufor, hay otras varias alturas no muy lejos de allí y bueno, y puedes ver lo que quieras. Pero hoy día el ejército no necesita estar a una altura ahí. Sí que ayuda, no podemos decir que no, porque hay medios ópticos, etcétera, etcétera, que bueno, te dejan mirar bastante lejos y profundo. Pero bueno, tenemos otros medios hoy día, no hacía falta que muera gente ahí para conquistar el Bufor, pienso yo. Y por lo que estoy viendo, bueno, vamos a la misma política, es decir, si no avanzamos, la única manera de acabar con los drones es llegar a quien los lanza. Técnicamente parar un dron de estos que vuela 200 kilómetros por hora y tiene 30 centímetros, digamos, de diámetro, por decirlo de alguna manera, es imposible y esto lo vemos en la guerra de Ucrania contra Rusia, ¿no? ¿Qué le pasó a los rusos? Que vinieron con 10.000 tanques y les han quedado 4. Es decir, que yo, bueno, nunca me ha gustado la política del actual gobierno israelí, pero ahora mismo es una propaganda desesperada para hacer no sé qué. No, Claro.
Bueno, también lo que comentaba Ofer en la introducción, que esta conquista supuestamente estratégica o táctica, se está vendiendo la conquista de Beaufort como una victoria táctica, implicaría que hay un tipo de estrategia detrás. Es decir, si hay un objetivo claro en esta guerra, entonces podríamos decir, vale, sí, conseguir este castillo pues era una parte clave de esta estrategia para llegar a tal fin, pero no sabemos a qué fin nos estamos dirigiendo. Se habla de desarmar Hezbollah, se habla de crear zonas de seguridad, eh, pero me ha interesado algo que dijiste tú al principio de esta conversa, que es que cuando vosotros actuasteis en el Líbano en el 82, nadie ataba las manos de Israel. En cambio, esta vez Israel está maniatada por todas direcciones. ¿Tú cómo ves esta diferencia? ¿Dónde ves estas limitaciones en la libertad de operar de Israel hoy? En que va a morir más gente tontamente. Es decir, tú no puedes estar en una base sentado cuando el enemigo tiene drones. No puedes. No puedes, te tienes que mover. ¿Y te tienes que mover a dónde? Te tienes que mover hacia el enemigo. Y ya Pero quiero está. decir, hay partes como, por ejemplo, Trump, presidente de los Estados Unidos ahora, que cuando le apetece o le interesa a su agenda particular, interviene directamente en la toma de decisiones militar israelí y dice detener las operaciones, dejar de atacar. Esto debe ser, bueno, para ti que has servido en el ejército, o sea, Trump está actuando de facto como si fuera el jefe del Estado Mayor del ejército israelí, ¿no? Tal cual. Y él no comparte los intereses nacionales que tal vez tenga Israel a la hora de entrar a la guerra en el Líbano. No, no lo sé. Lo que yo estoy meditando bastante, porque esto, claro, nosotros vivimos en Israel gran parte del tiempo y allí esto que te levantas a la mañana y te avisan que ha muerto tal o cual o tales y cuales, pues te revuelve las tripas, ¿no? Cada día. Cada día. Esto no tiene solución militar, Trump lo sabe y cualquier israelí también lo sabe, es decir, que o nos sentamos a hablar con esta gente o esto no se acabará nunca. Yo Mm. lo tengo claro. La orografía del Líbano es tremendamente complicada, es decir, mover un ejército por aquellas montañas es una cosa titánica, harto complicada, que realmente no quiero yo ponerme la medalla de héroe porque no lo he sido, pero moverse en aquella época, la masa militar israelí, solo los israelíes lo pueden hacer. Es Mm. decir, aquello fue una actuación, vamos, brillante de todas maneras. Y la única manera de intentar militarmente hacer algo más es volver a hacer aquello. Mm. Pero ahora, si no te dejan hacerlo porque hay temas que yo desconozco cuáles son los intereses americanos con respecto al Líbano hoy día. Tengo claro que algo hay, porque si no, el presidente de Estados Bueno, Unidos. está ligado a la incierta negociación con Irán. Ya sabemos que Hezbollah al final a quien responde es a su patrón iraní. Y a mí hay una cosa, justo leí antes de hablar con vosotros un análisis de Yaakov Katz, que es creo el editor de Jerusalem Post, y hacía un símil, o sea, él no con orgullo, sino con tristeza, decía que Hezbollah al final con medios menores, pero está, entre comillas, ganando. ¿Por qué? Porque a pesar de que Israel vendió en 2024, de Hezbollah estaba intimidado, debilitado, sus capacidades enviadas décadas atrás, etcétera, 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 vemos cómo la misma ecuación que se produjo en la guerra en el Golfo Pérsico entre Estados Unidos e Israel contra Irán, ¿no? Vemos como un enemigo menor militarmente, con menos medios, ¿no? No tiene cazas de combate, no tiene tanques, etcétera, etcétera, pero como con sus recursos que mantiene, que son estos drones, esta guerra de guerrillas, ¿no? Escondido entre las casas, en los pueblos, etcétera, sigue
causando bajas a diario, sigue manteniendo bajo fuego todo el norte de Israel. El norte de Israel sigue viviendo en guerra. Ahí no hay rutina. Están sonando las alarmas diariamente, 4, 5, 6 veces. Es terrible. Nosotros tenemos muy buenos amigos, casi familia, en la frontera del norte. Por tanto, mientras esta situación continúa y dado el aprecio o el desprecio que tiene Hezbollah por la vida humana, que es nulo porque su máxima aspiración es el martirio. Entonces, en toda esta ecuación, la lectura que hacía este analista al final es que Hezbollah está en su terreno y por ahora no le va del todo mal, ¿no? En cambio, Israel, hay los ecos, ¿no? de volver a esta realidad, a esta ocupación permanente y perpetua sin un objetivo claro, ¿no? Y no Ah, olvidemos, ya mantenemos una zona de seguridad en el sur de Siria, en Gaza, Cisjordania, súmale sí, el Líbano. exacto. Es Demasiada seguridad, sí. demasiada seguridad. Seguridad. Tal vez a modo de conclusión, José Julio, de nuestra charla, ¿no? Que ya como ciudadano israelí, ¿no? Y que tienes gente querida, ¿no? En estas zonas y que ves, bueno, y que las has vivido de todos los colores, ¿no? En este lugar, ¿cómo ves el panorama hoy en día, ¿no? A junio de 2026? Si- eh, ¿Qué crees que habría de cambiar para que la realidad en este caso, en la frontera con el Líbano, fuera algo diferente de lo que es hoy en día? Bueno, de mi conocimiento de la zona que no, bueno, no, yo no sé si es bueno o malo. Yo digo, para negociar con el enemigo, primero tienes que lograr que el enemigo quiera negociar. Y de la manera que está actuando ahora mismo Israel, pues el enemigo se ha embravecido mucho. Mm, Si bien estos drones pues causan daño y etcétera, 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 yo no puedo asegurarlo, pero creo que mm, si el ejército israelí pudiera actuar sin trabas, esto ya se estaría acabando. ujú, En aquella época yo me acuerdo que quien levantaba la cabeza pues se la bajábamos. Yo servía en el cuerpo de artillería y teníamos libros enteros con blancos y esto funcionaba. Y cuando le bajamos la cabeza del todo, pues negociaron. Negociaron, para Israel fue muy bueno y para el Líbano también. Luego se liaron los libaneses en otra guerra, pero Ashraf salió del Líbano, es decir, fue mm, una gran victoria para Israel. Yo creo que con esta gente no sé si se podría hacer lo mismo, pero claro, la realidad es muy diferente. En aquella época, que yo recuerde, éramos un ejército muy poderoso. Muy poderoso quiere decir que teníamos todo lo que teníamos que tener y más aún, y ellos lo sabían y bueno, se tuvieron que ir. Eh, Hoy día yo no sé números, pero a mí me da la impresión de que al ejército israelí le falta fuerza. Es decir, fuera de la fuerza aérea le falta fuerza y le falta la fuerza política que en aquella época la teníamos toda. ujú. La gente apoyaba la guerra, aunque tuviéramos bajas y todo. Bueno, el objetivo de la guerra era claro, Ujú. estaba políticamente definida. Sí, una reflexión que tanto en el 82 como ahora, en este caso, ah, está bien, creo yo, constatar que en bueno, el enemigo contra quien luchabais, que era la OLP, el enemigo que está hoy en la frontera norte, que es Hezbollah, no son unos angelitos que pasaban por ahí y que normalmente la dinámica siempre ha sido que Israel ha sido atacado desde esta frontera e Israel se ha visto forzado a responder militarmente para intentar neutralizar amenazas y que nuestros amigos que viven ahí un día vivieron bajo los Katyushas de la OLP, de Yasser Arafat, y que el día de mañana fueron los misiles de corta, media y larga distancia, los drones, y hoy en día prácticamente un ejército, diría yo,
un ejército convencional, ¿no? Que es en lo que se convirtió Hezbollah, que además logró mucha experiencia operativa sobre el terreno, combatiendo en Siria, ayudando al régimen de Bashar al-Assad, y como vimos que descubrió el ejército israelí que tenían preparado un modelo parecido o mucho peor al del 7 de octubre que lamentablemente lanzó Hamas en la Franja de Gaza. Hezbollah tenía toda una red de túneles cavados, vehículos, armamento pesado para invadir todo el norte de Israel y crear una absoluta matanza que afortunadamente no se llegó a coordinar a tiempo, ¿no? Entre Hassan Nasrallah y Yahya Sinwar en la Franja de Gaza. Pero esa es la realidad, ¿no? Con la que viven las comunidades civiles israelíes a muy pocos kilómetros o metros en algunos casos, literalmente de los jardines de sus casas. Esa es la realidad y así sigue siendo. José Julio Lashevitsky, mi padre, un placer haberte tenido por aquí, por Alayam. Te liberamos, te dejamos en este Shabbat. Juega con tus nietas, olvídate un poco de la guerra y nosotros seguimos adelante con el programa. Bueno, Toda la va. gracias, Chao, buenos chao. días. Chao, chao. Chao. José Julio. Pol, seguim amb el nostre programa l'idioma habitual. Recuperem l'idioma de l'imperi de la Corona d'Aragó. Ui, aquí et fiques en unes altres guerres, eh? Jo no crec que tu vulguis obrir nous fronts. Ens falta brega. Sí. Bueno, De què anem a parlar? De què anem a parlar en el següent segment? sí, ara passem més a un tema interior a Israel. Volem parlar del sistema educatiu. La veritat és que estàvem pensant de què parlar aquesta setmana i just vaig veure un article de Haaretz que em semblava ben argumentat, un article signat per Eitan Nehin, que parla del sistema educatiu. El titular era quelcom així, parlo de memòria, deia el sistema educatiu israelià no està trencat, està fent exactament el que ha de fer. En aquest article, Eitan Nehin diu que el sistema educatiu israelià sí, com he avançat, no està trencat, sinó que funciona exactament com va ser dissenyat. Quan el cap del sindicat de docents, Ran Erez, va ser preguntat com podia defensar un sistema on, ojo, el 2025 només un 3% dels alumnes de 9è grau, que em sembla que és com 6è, van superar l'examen de ciències, la seva resposta va ser: mireu els soldats que surten a combatre. El sistema educatiu és el que fa que donin la vida pel seu país. Nehin, l'autor de l'article, conclou que un sistema construït per produir soldats mai no produirà les persones que podrien acabar la guerra, que és el que vindria a necessitar ara mateix Israel. El debat sobre el paper del sistema educatiu a Israel és clau per entendre una de les noves propostes electorals, per cert, de Naftali Bennett. Naftali Bennett, que ara és el cap del nou partit Beyachad, fet amb la fusió del seu partit amb el Yeshatid de Yair Lapid, principal partit de l'oposició. La proposta electoral educativa de Bennett es diu de tribus a un poble i Bennett proposa obligar totes les escoles públiques a compartir un 60% del currículum comú, apuntant directament a la fragmentació entre els sistemes estatal, religiós, àrab i haredi, perquè ara per ara hi han diversos programes educatius dins d'Israel. L'objectiu de Bennett, però, no és millorar les notes dels alumnes, sinó crear una ciutadania més unificada i on servir a l'exèrcit fos un deure comú a tots els ciutadans, no només una part dels jueus. Per tant, obrim aquest meló, que és el sistema educatiu israelià. Tu i jo hem viscut a Israel, tu vas tenir una filla a Israel, els dos tenim fills i se'ns ha passat pel cap en algun punt. I si criés els meus fills a Israel? No sé tu, però una cosa que jo sempre penso quan em plantejo aquesta pregunta és dir: el sistema educatiu a Israel és terrible. jo no voldria ficar el meu fill, els meus fills, dins del sistema educatiu israelià. Jo et començaré amb una anècdota que va fer de fugir que la mare de la meva filla aclarís que no volia que això anés massa lluny. Va començar una de el que se'n deia escalades o rondes, que eren miniguerres, per així dir-ho. La jihad islàmica va disparar cap a Tel Aviv, era el 2019, la Noa tenia un any, i la Noa anava a la guarda
i ens van enviar com un vídeo així fet amb cartoons, no? Amb, com es diuen cartoons? Dibuixos animats. Dibuixos animats d'un míssil i explicant així com amb llenguatge infantil com què s'havia de fer en casos de que tal. Va Un ser míssil bastant... simpàtic. Sí, un míssil com de bona onda, no? Va ser bastant... Va ser bastant terrible perquè va ser uns dispars que no estaven emmarcats amb algú que es veia venir, va ser molt random i de sobte van disparar cap a Tel Aviv i jo sí que conec el so de les alarmes perquè he estat habitualment a les zones de la guerra, però de sobte estava allà i li vaig dir a la Georgina, escolta, que això són alarmes de veritat, que hi ha guerra per aquí i que hem d'entrar al refugi antibombes amb el bebè, no? I només com veure com se'ns van dirigir, i tal, em diu, "Ui, això no té bona pinta." I, evidentment, jo, havent crescut aquí a Barcelona, al Masnou, a Catalunya, i sabent quin és no? Com s'educa a la canalla i quin és el futur, que és, sobretot, sí, preparar-los per això, no? Per acabar sent part del sistema militar, desafortunadament, no és algo que nosaltres teníem previst, però això és una cosa ja més personal o individual, no? La realitat d'Israel és la que és, agradi més o menys, i és obligatori que al final tot jove, noi i noia, acabi anant. Però això ho deixaré com una etapa final del que hem de Mhm. comentar aquí, perquè no és només el tema de... o sigui, aquí anem a parlar de la proposta de Naftali Bennett d'unificar el currículum educatiu, que no, Clar, no, aquí no... hauríem primer de clarificar què és el que hi ha ara per ara. Exacte, exactament. Per això t'ho dic, que això ho trobo com l'etapa final, d'acord? Però abans hi ha un tema, hi ha un desajust, que després això es tradueix de per què hi ha tant desajustos a lo que són les diverses tribus d'Israel o el mapa antropològic, sociològic de la societat israeliana, no? El sistema educatiu israelià, avui en dia, es divideix, corregeix-me si m'equivoco, en quatre grans branques. Un, Sí. que se li diu en hebreu el mamlahti, que seria com el L'estatal. públic, secular, Sí. estatal, d'acord? Que seria el més equiparable al que coneixeu aquí a casa nostra, com el sistema educatiu públic, d'acord? Que al final aquí no hi ha dubtes perquè el sistema educatiu públic és unificat per tothom, no? Llavors, Amb l'afegit que comentàvem abans, que també és un sistema que està dissenyat per preparar el jovent per l'exèrcit. Forma exactament. part, diguem, del currículum, especialment quan arriben a l'ESO i tal. Exactament. Llavors, diguem que en aquesta branca, si ho comparem amb el sistema educatiu català, seria el més similar, no? Hi ha, Mhm. no? Ciències, matemàtiques, anglès, evidentment hebreu, evidentment també hi ha religió, però més light, bueno, doncs totes les matèries que estudiaria un noi o una noia aquí a Espanya, a Catalunya, a Noruega, etc etc. Després hi ha una altra branca que se'n diu el datí vol dir religiós en hebreu, que és un grau més, no? Sense anar-nos a la ortodòxia, per així dir-ho, que ara hi entrarem, Mhm. que sí que és una branca del sistema educatiu més pensada o adequada, diria jo, pel sector del sionisme religiós, per així dir-ho, no? Tampoc necessàriament. Fins i tot pel sector més ortodox, sense arribar a ser ultraortodox. Dit d'una altra manera, pels sectors més conservadors de la societat, per Mhm, les famílies per qui la religió, la separació de sexes, saps, són coses amb cert valor, sense que això vulgui dir que siguin els ultraortodoxos Haredim de blanc i negre, és a dir, gent religiosa conservadora. El que aquí a Catalunya potser seria la gent que va a escoles privades cristianes, per entendre'ns. mhm, exactament. Sí, molt bona definició. Després hi ha un tercer, que és l'àrab. Vull dir, recordem que a Israel 20-21% de la població és àrab, majoritàriament musulmana, però també cristians i també drusos. Llavors, jo, per exemple, he estat a Baqi el Garbilla, que és el triangle, no?, que se li diu, que és una zona prominentment àrab
que toca amb Cisjordània, no? Nord d'Israel, per simplificar-ho. Mhm. I clar, me'n recordo que vaig anar per un projecte, jo estava fent uns reportatges a Givat Haviva, que és un centre educatiu que promou la pau, la coexistència, i que porta alumnes d'escoles jueves i àrabs. Un projecte molt, molt, molt maco, per cert. I em van portar a un institut àrab i clar, va ser com entrar en una realitat paral·lela de quan vaig entrar a una escola florentina a Tel Aviv. Vull dir, és que no té absolutament res a veure per començar Important matisar, estem parlant de dins d'Israel, no estem parlant a de Cisjordània, Palestina. això és Clar, dins d'Israel. dins d'Israel, no? Evidentment, doncs, l'idioma vehicular és l'àrab, no et sabria dir fins a quin grau la religió musulmana i el Corà té un paper més o menys rellevant, però en el cas Fan cursos, sé que on forma part vaig, del currículum. on vaig estar Mhm. jo hi era, perquè és una població força conservadora en termes religiosos, vull dir, clar, i això estem parlant de vull dir, que tu creues la carretera i vas a l'altre moixav o quibuts i estàs en una realitat 100% hebrea, no? Vull dir, clar, i són gent que viuen en un mateix territori i que s'estan educant els seus fills en realitats en mons paral·lels, però anant-nos més enllà hi ha Bueno, i un apunt, abans d'entrar en l'últim, quart tipus d'escola, què tenen en comú fins ara aquests tres tipus d'escoles que hem dit, el conservador, el secular i l'àrab? L'anglès i les mates, pràcticament. Tots fan anglès i fan mates, és, diria, l'únic que tenen en comú. Correcte. Sí, està molt bé l'apunt que has fet perquè és algo que no té l'altra branca última, Correcte. que diríem Haredi. Haredim és el nom, és els temerosos de Déu, no? És els ultraortodoxos, que no, vull dir, jo vaig, vaig entrar en profunditat a les entranyes d'aquest sistema per un reportatge que vaig fer fa anys a la revista El Temps, i vaig entrar a dues de les ieixivas més importants a Jerusalem, una mica per entendre com funcionava tot plegat, i clar, és que és un món a part, vull dir, a les yeshivot, els nanos, fins, ara no sabria dir-te quina edat en concret, és que estudien fins a 11 o 12 hores intensivament la Torà. És a dir, Talmud, textos l'estudien religiosos. Mhm. l'estudien i la discuteixen en veu alta, no? En parelles, amb companys, Mhm. amb els seus mestres, etc. Però, clar, no estudien matemàtiques, no estudien ciència, no estudien anglès, no estudien cap mena de matèria que els hi serveixi per al dia d'endemà tenir una vida Bueno, mm, entrar al mercat laboral, és en que no... societat, exacte, tenir eines doncs per això, no? Per entrar al mercat laboral, per formar-te universitàriament, etc etc. Clar, aquí tenim, bueno, per això volia portar-ho més enllà del tema de que quan en Bennett parlava aquí d'unificar perquè al final tothom tingués el mateix propòsit, no? A la vida estudiantil i que al final tothom acabés fent el servei militar obligatori o el voluntariat nacional que se'n diu, que és l'alternativa a fer la mili, no només va per aquí, també va per mirar de cosir unes diferències que estem veient ja avui en dia, i això ho tocarem a l'últim bloc breument, no? Unes diferències socials, de maneres de vida, que són insostenibles en el temps, perquè justament les dues branques, la àrab i la Haredi, són els dos sectors de població amb més natalitat, no? Amb més creixement demogràfic, vull dir, el mínim la mitjana entre àrabs i ultraortodoxos són 6 fills, una cosa així, mentre Sí, que a, correcte. mentre que a, Crec que els ultraortodoxos són 6 i els àrabs 5, però sí. Mhm. Exactament, i clar, estem parlant de dos branques del sistema educatiu on els nanos creixen al marge dels valors comuns que s'educa en el sistema estatal o en el sistema religiós, i això és inviable tenint en compte que al final tothom acabarà treballant en una empresa de high-tech o en un hospital o en un restaurant o conductor, etc. Bueno, tothom acaba treballant en el mateix país, no? I això és el que genera aquesta paradoxa tan rara, no sé, jo no conec gaire sistemes educatius del món, però clar, com Israel és un melting pot sense igual, això genera uns desajustos
que els resultats els estem patint a dia d'avui, s'està veient, no?, amb el tema... Bueno, i les conseqüències que estem veient ara, aquesta divisió nacional per diversos fronts, totes les diferents esquerdes que s'estan obrint a la societat, segons Bennett, el diagnòstic de Bennett és que la cura d'això és la falta d'un relat nacional unificador. I una mica tota la seva campanya va per aquí. Recordem que ell parla de fer coalicions amb partits sionistes, amb aquells que serveixin. És a dir, ell està apuntant directament als ultraortodoxos, que són aquests grups sovint obertament antisionistes, i que no volen servir a l'exèrcit perquè, bueno, per motius que ja explicarem en el següent segment, però que hem explicat repetidament a l'IAM. Ells tenen un mode de vida on només volen estudiar la Torà i l'Estat s'ho permet amb subvencions. Clar, Bennett diu això a llarg termini serà insostenible i hem de crear una narrativa nacional que unifiqui a tots, a àrabs, a ultraortodoxos, a seculars. Per això la seva proposta diu que més enllà de l'anglès i les mates, ell vol que hi hagi un currículum comú del 60%, que totes les escoles del país facin un 60% de matèries comunes i que aquestes siguin hebreu, anglès, mates, cívics, que seria com socials o... bueno, sí, dret civil, posem, Torà i tradicions jueves i sionistes, tot i que els estudiants musulmans podran canviar l'opció de Torà per el Coran. Clar, veiem i el 40% restant de les matèries seran, diguem, optatives que cada escola podrà ajustar a les necessitats de la seva demografia. Entenem, per exemple, que els Haredim podran continuar estudiant Torà i Talmud intensivament a la seva manera, però garantint que, com a mínim, la meitat del seu currículum sigui això. Classes dirigides a crear un sentiment de pertinença nacional. Veiem aquí èmfasi, doncs això, en l'hebreu, en les tradicions sionistes. Entenc que això és com història d'Israel, narrativa nacional. Per aquí va Bennett tota la seva campanya, diguem. Això em sembla coherent amb el que està demanant. No sé dir si serà una solució efectiva o no, o que tan benvinguda serà. M'imagino que no gaire, veient el panorama, sobretot en el sector ultraortodox. Però realment respon a un problema real, que és que el sistema educatiu israelià, ara per ara, anima, diguem, a aquesta divisió social, ja que, com hem dit, la preparació per l'exèrcit, que vindria a ser una part clau del currículum israelià, només s'aplica a una part de la societat. Els àrabs i els ultraortodoxos ni els miren per la preparació de l'exèrcit. I en aquest context de guerra eterna i d'ultranacionalisme i de racisme que està creixent i expandint-se per Israel, això només fa que empitjorar la divisió. Mirem el cas fa poc, va ser el gener d'aquest any, que va haver un director d'una escola, una ciutat prop de Zichron Yaakov, a la costa del nord, va proposar una sessió així plenària, una sessió extraordinària pels alumnes d'ESO, on discutirien la violència dels colons jueus a Cisjordània. I el resultat va ser que els alumnes van manifestar-se davant l'oficina del director demanant que fos despedit i dient mort als àrabs i tots els eslògans que venen associats amb això. Per tant, aquest és una mica el caldo de cultiu que s'ha generat en aquesta realitat on les escoles mainstream a Israel posen el focus en el nacionalisme i la preparació per l'exèrcit, però a expenses d'una altra part de la societat. Llavors tenim aquestes divisions socials que només fan que empitjorar, ara per ara. Hi ha una dada que no la tenim apuntada al guió, ara no recordo, perquè també en els darrers temps hi ha uns índexs d'aprovació, no sé, amb ciència, ara no recordo bé la matèria, però ridículament baixes, no? Sí, m'he equivocat a la intro amb lo de
el 3%, he dit que Això. era sisè. No, no, és tercer d'ESO. Eh, Només un 3% de l'alumnat ha aprovat ciències a tercer d'ESO. Exactament, Pena. i sí, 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 i especialment amb els temps que corren, vull dir, i aquí és el que, la mena de coses que ens interessen, no, a la IAM, quan les coses fugen dels titulars de la premsa mainstream i ens quedem amb els problemes de fons, no, i en un país com és Israel, que ha sigut una fàbrica de serveis tan poderosa, no, i que han brillat i han aportat coses tan bones, no només per Israel, sinó per la humanitat, veure com el futur, com a les noves generacions, hi ha senyals molt preocupants que porten cap al fracàs i que no s'adrecen perquè al final mantenir status quo permanents en qüestions tan sensibles aboca al fracàs en el futur. I això són coses, vull dir, l'educació a tota societat és fonamental. I tenir en compte que aquí hi ha d'entrada una branca del sistema educatiu que denosta el propi sistema educatiu i que educa literalment en contra, no? Dels valors que es tracten d'inserir. I no només aquí poso el foco amb el tema dels Haredim, vull dir, perquè aquestes tasses ínfimes d'aprovació passen en els currículums de les altres branques, no? En definitiva, el que està passant és que hi ha tant de, tanta guerra, tant de caos, tant de mala maror, que una cosa tan important com és l'educació ha quedat molt rellegada. I un últim apunt, i potser ja anem a l'últim, perquè tampoc ens hi estarem Mhm. molt més. Eh, la proposta de Bennett em sembla sobre el paper útil i necessària, però tinc el dubte de quin atractiu electoral pot tenir en unes eleccions on estarà tot tan marcat pel futur de Bibi Netanyahu, com sempre, Bibi sí, Bibi no, a la guerra, el conflicte, què passarà, i Bueno, Vivi, sí. com aquestes propostes, anem a dir entre cometes, intel·ligents o estructurals o més, no, de caire social, educatiu i tal, quin atractiu tindrà pel votant el dia de posar la papereta a la urna. Això és el que... És un bon exemple de per què a Bibi li agrada tenir guerres en anys electorals. És a dir, quan tens fronts oberts, estan disparant, alarmes sonant, aquí es posarà ara a debatre propostes educatives, saps? Ah, Perd ah, tot l'interès. total. I per tancar el capítol, justament anem a una cosa que va totalment vinculada, no? I amb unes noves imatges que hem vist lamentables aquesta setmana i que no les Ah, podíem preocupants, eh, preocupants. deixar passar i tenen que veure novament amb els ultraortodoxos perquè la nit d'aquest passat 3 de juny desenes d'ultraortodoxos van causar danys materials mentre intentaven irrompre a la casa del vicepresident del Tribunal Suprem d'Israel, Noam Scholberg, a l'assentament de Lon Shvut, a Cisjordània, per protestar per l'empresonament de joves Haredim que havien evadit el servei militar, ordres de reclutament. Les imatges mostraven un cotxe amb el parabrises destrossat i banderes israelianes profanades amb esbàstiques. És tot plegat. La dona de Scholberg, Meira, ho va qualificar de pogrom i Kristallnacht. Recordem els pogroms nazis l'any 38 contra negocis jueus. L'expresidenta del Tribunal Suprem, Esther Hayut, va advertir que Israel s'encaminava, que està al límit de l'anarquia. Aquell mateix dia, els diputats de la Knesset, del Parlament israelià, van votar per 61 vots a 57 per elegir, a més, l'advocat personal del primer ministre Benjamin Netanyahu, es diu Mijael Ravelo, com a síndic de comptes de l'Estat. Aparentment, els membres de la coalició van rebre l'ordre de fotografiar les seves paperetes secretes per demostrar que havien votat correctament. L'oposició va prometre presentar un recurs davant el Tribunal Suprem, mentre els crítics van acusar Netanyahu d'instal·lar Ravelo per blindar-se de qualsevol escrutini sobre els atacs del 7 d'octubre. Són dos casos, el de Ravelo i aquests atacs al vicepresident del Tribunal Suprem, Paul, que demostren el profund despreci de la coalició de govern cap a l'ordre, cap a la llei i com estan fent tot el possible en temps de guerra, i això ho hem advertit constantment des de l'AIAM, com estan fent tot el possible per atropellar,
per eliminar les potestats del sistema judicial a Israel. Les imatges d'Alon Chebut són dantesques, vull dir... Ho són, És i que... com comentàvem a la intro d'aquest capítol, han continuat fins a ahir a la nit, a nit de divendres, cosa que és molt rara, molt, molt rara, que surtin els ultraortodoxos a protestar en la nit de Shabbat, quan, en teoria, segons la llei jueva, han d'estar descansant i, com a mínim, alegres i celebrant. Però sí, ahir a la nit mateix van haver atacs a una comissaria a Jerusalem i també enfrontaments amb policies on es van llançar pedres i altres objectes contra policies de Bet Shemesh. I, Sí, bueno, les sí. imatges de la casa de Noam Solberg, home, fa por, perquè potser no ha quedat clar a la intro, però Noam Solberg, vicepresident del Tribunal Suprem, i la seva dona Meira estaven dins la casa quan aquest atac va tenir lloc. És a dir, els ultraortodoxos estaven intentant, com qui diu, entrar per agredir-lo físicament. No, no, és una... És que el... I això queda fora també de les cobertures sobre el conflicte, però és un símptoma molt preocupant, i això jo ho parlo sovint amb uns pares a casa, no? Que com tota aquesta violència, diguem, per fer la separació, com la violència exterior, per així dir-ho, que és la guerra, no? Contra els palestins, contra Hezbollah, contra l'Iran, tal, com tot això, al final, penetra a dins de la societat i lamentablement es tradueix en una major violència interna, violència domèstica, violència a les carreteres, violència a les aules. Israel Israel és molt 2026 violent ara mateix. És molt és violent. molt violent i aquestes imatges es produeixen per la lamentable connivència del govern, que és hostatge del suport de les dues faccions ultra-ortodoxes, que no només no posen el crit al cel contra aquest jovent absolutament tarat, vull dir, el que està passant, estan tallant vies del tren, estan atacant policies, vull dir, coses que jo m'imagino àrabs o palestins fent això estarien Morts. tirotejats massivament, vull dir, és que és un absolut, és dantesc, les imatges. I a part, tot plegat, Pol, el simbolisme, no?, de que passi a Alon Shebut, que és a Gush Etzion, és un conjunt d'assentaments al sud de Jerusalem, entre Jerusalem i Hebron, ho fan que fins i tot encara més enrabassat, no?, perquè és a un assentament, vull dir, aquest jutge que per tant al sionisme religiós és un color, etc. Vull dir, demostra com la divisió penetra fins i tot anem a simplificar-ho, a gent que hauria d'estar al mateix equip, no? Perquè Els colons, sociològic... entenguem-nos. Sí. Sí, no, i que sociològicament, vull dir, pertanyen o podem imaginar que voten a partits de la coalició de l'actual govern d'Israel, no? Però tot això transcendeix perquè al final els ultraortodoxos el que els importa i els hi preocupa més és que en cap cas aquesta llei de reclutament continuï avançant, cada cop més i més joves d'aquest sector són detinguts i empresonats per rebutjar-ho, i això és una bomba de rellotgeria que només s'acabarà quan els hi tallin l'aixeta i aquesta gent tinguin que anar a treballar. Vull dir, al final, a Bueno, treballar, jo... a fer... vull dir, aquest estil de vida... Mira, t'ho vaig a dir molt fàcilment. Un ultraortodox... Que cada un sigui el que vulgui. Ultraortodox, ultraqueer, ultra el que Sí, però és que vulguis, ultraortodoxos però n'hi ha a Nova York i treballen, saps? això és el que No vol t'anava dir a dir. res. Un ultraortodox a Londres o a Nova York o a Buenos Aires o a París és ultra el que vulgui, però durant el dia se'n va, treballa, porta el pa a casa i després tu reses o deixes de resar de la manera que vulguis i a qui vulguis, d'acord? Però el que fan, el que s'ha permès, aquesta bombolla que s'ha permès i que s'ha estès durant dècades a Israel és insostenible i ens està portant a imatges dantesques com aquest atac directe a la casa d'un jutge i veurem, i això... A mi em fa patir pels jutges. Realment ara ja fa temps que patim pels jutges a Israel perquè ja sabem que l'actual coalició, des de que està en el poder, està intentant debilitar la branca judicial en favor de l'executiu. Però ha estat això. No només ha estat una batalla, diguem, legal, intentar passar lleis que enfortirien l'executiu enfront del legal,
és que obertament l'han demonitzat. L'actual govern s'ha dedicat a parlar dels jutges com si fossin enemics de l'Estat, com si fossin, doncs això, cinquenes columnes, agrupant-nos al mateix paquet que els d'esquerres, els que donen suport als palestins mateixos, creant una associació d'idees molt perillosa, on no només es deslegitima, diguem, els jutges, sinó que se'ls pinta com enemics. Eh, Fins ara, això ha estat la guerra, diguem, de Netanyahu, del seu ministre de... no, és igual, del Likud, del Netanyahu, de la seva coalició, dels partits ultras de religiosos, però no necessàriament dels ultraortodoxos. Els ultraortodoxos ja sabem que en qüestions d'estat se la pela una mica. Ells només estan al govern per assegurar-se que continuï vigent la seva forma de vida. Ara bé, amb l'exempció de la mili, recordem que el Tribunal Suprem demana que es legisli a favor o en contra, però que es legisli d'una manera. Què han de fer els ultraortodoxos amb respecte a l'exèrcit? Una llei que no s'ha aconseguit passar després de 2 anys per aquest estira i arronsa entre els diferents interessos que conformen el govern i el Netanyahu intentant equilibrar totes les parts. Resultat, encara no tenim una llei que digui estan exempts o no estan exempts. I aquestes protestes continuades que hi ha al carrer del sector ultraortodox en contra del reclutament, perquè s'han començat a reclutar una mica, alguns ultraortodoxos que complien certes condicions, això ha creat un nou front contra els jutges. És a dir, ja no és només els hooligans del Likud pro Netanyahu, que ara van a assetjar jutges, que recordem, tots aquests anys hi han hagut hooligans pro Netanyahu entrant a judicis a escridassar els jutges, Esther Hayut, Lisa Amit, cosa que emperilla, diguem, el sistema judicial, perquè al final, com pots esperar d'un jutge que actuï, diguem, amb la neutralitat i imparcialitat necessària per fer la seva feina, quan la seva integritat física està en perill d'aquesta manera. Ja no és només això, suma-li els ultraortodoxos, que ara s'han encabritat i també van atacar jutges. Tot plegat fa patir molt. Ser un jutge ara mateix a Israel ha de ser terrorífic. I demà hi ha una reunió d'emergència del Consell de Jutges, oblido el nom concret, però volen mirar mesures de seguretat, perquè jutges arreu del país estan dient que tenen por d'estar a casa seva, tenen por que vinguin a atacar-los. Aleshores, en una frase el que intento dir és que s'han ajuntat 2 fronts. La guerra judicial de Netanyahu contra la branca judicial i la guerra dels ultraortodoxos contra el reclutament, i els dos han convertit els jutges del país en bocs expiatoris i semblen ser ara un blanc, com has dit, legítim, i que el govern no sortirà en la seva defensa. Absolutament. Preocupant, com el que veig ara a la portada d'Haaretz és una notícia molt trista. No té a veure amb això, però potser portar-la també és una senyal del temps. Si obres ara la pàgina d'Haaretz veuràs el comentari del pare d'un bebè de 7 mesos que va ser tirotejat i assassinat ahir per soldats israelians a Hebron en un incident absolutament gratuït, on soldats van obrir foc contra un cotxe, una família. El bebè estava en mans de la mare. A mi em va arribar perquè l'exèrcit israelià va emetre una nota expressant les sinceres condolències. Jo m'imagino que m'envien a mi una nota amb sinceres condolències després de matar el meu bebè de 7 mesos. És una realitat tan cruel, tan infumable, que no, se m'acaben les paraules, el cor es trenca. I això no pot continuar, no pot continuar. I és una realitat d'una ocupació. Això passa, per cert, molt a prop de la casa d'aquest jutge, no? És que és tot plegat, no? Vull dir, la casa d'aquest jutge Solberg està a Longwood, Hebron està una mica més cap avall, i aquest incident, si ara el llegeixes, doncs et farà... És esfregidor, la veritat. Però bé, aquesta és la realitat. Jo crec que, Pol, tancarem aquí. Bé, ho havia de comentar perquè ho estava veient mentre parlaves i realment és tot tan lamentable i tan dur. Esperem que les coses algun dia puguin canviar en aquest lloc tan
tan conflictiu, tan violent, que nosaltres intentarem seguir explicant. Gràcies al José Julio per haver-se passat novament per a la llam. I, de nou, recordar-vos, convidar-vos, apel·lar-vos o forçar-vos a que vingueu el dia 20 a celebrar amb nosaltres. De fet, aquell dia intentarem, és la voluntat, no?, d'aquest episodi, injectar una mica d'alegria, d'optimisme, de parlar d'un tema que serà, jo crec que serà útil, no?, i un convidat de luxe com el Teodor de Mas. És un crac, molt maco. Sí, per tant, tenim moltes ganes, estem preparant cosetes i és important que hi siguem quants més millor. Per tant, reserveu la data, dia 20 a les 6 de la tarda, primer gravarem l'episodi, després farem el còctel al terrat i podrem conversar tranquil·lament i fer comunitat. I, Pol, fins aquí et deixo. Segueix amb el xabat, en família, amics, el que hagis de fer. Jo me'n vaig de casar-hi ara. Pues, mira, disfrutar. Jo tinc el bateig aquesta tarda de la meva La filla. vida sigue. Buenos bautifos y comuniones. La fe que ens agrada. Exactament. Ens adaptem a tot. Shabbat shalom, Pol. Ens sentim, ens escoltem la setmana vinent. Shabbat shalom.